Avui us parlarem de l'antiga Grècia. L'antiga Grècia, o Grècia clàssica, és el període de la història de Grècia, que té gairebé un mil·lenni fins a la mort d'Alexandre Magne, també conegut com Alexandre el Gran. Els pobles que van conformar la nació grega van arribar a la península de Peloponès a partir del segle XIII a.C., provinent dels Balcans, especialment els doris, que tenien la superioritat militar de posseir armes de ferro. Conjuntament van anar ocupant la zona altres pobles, encara que tenien diferències idiomàtiques, eren els jonis i els eolis. Els aqueus eren un poble indoeuropeu que va poblar part de Grècia, i aqueus és un dels noms col·lectius utilitzats per a designar els grecs a la Ilíada d'Homer i també a l'Odissea. Els doris es van imposar als aqueus al segle VI a.C. Una llegenda els feia descendir d'Hèrcules. Atenes va ser la ciutat principal de l'antiga Grècia durant el primer mil·lenni abans de Crist. Els grecs creien que la ciutat havia estat batejada per la seva protectora, la deessa Atena. Esparta era sobretot un estat militar i enfatitzava la preparació militar gairebé des del moment de néixer. En el moment del naixement, la mare banyava el nen en vi per veure si era prou fort. El pare, si el nen sobrevivia, el portava al consell dels ancians perquè decidissin si el mantenien en vida. En cas de ser feble o no ben format, el mataven deixant-lo en una cova i llançant-lo daltabaix de la muntanya. D'aquesta manera es volien assegurar que tots els ciutadans tinguessin unes condicions físiques òptimes.